Eren en punt les 7 del vespre a la plaça del Vi de Girona. La decisió del Tribunal Constitucional de suspendre de manera cautelar la llei de consultes de la Generalitat i el decret de convocatòria del 9N va desembocar en una marea de concentracions davant de centenars d'ajuntaments de Catalunya per protestar contra la decisió del govern espanyol. A Girona, com dèiem, la concentració va començar passats uns minuts de les 7 del vespre. A l'acte es van sentir crits d'independència, vull votar o votaré. L'acte, organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana, va comptar amb els parlaments del president territorial de l'Assemblea, de l'actriu Chearana i de l'escriptor Josep Maria Fonolleres. L'actriu Chearana, que va atendre els micros de Nord Televisió, opinava que l'acte del govern espanyol en contra del 9N no s'ha entès per ningú. Han anat directament a carregar-s'ho i això realment ja parla per si sol. Jo crec que molta gent, fins i tot les que no és independentista o que no té aquest sentiment, estic segura que ara mateix a les seves cases, perquè no estan en aquestes places, s'estaran preguntant, però aviam, això per què passa? Per què no ens deixen actuar en democràcia? Ho estem fent cívicament, volem votar i no ens deixen votar, no ens deixen fer democràcia i s'entén que això no és una situació normal. És per això que seguirem lluitant i em sembla que és per això que molta gent i cada vegada més entendrà una mica més el procés pel qual estem passant els catalans, que no és fàcil d'entendre, però s'ha de fer un esforç també. L'actriu està completament convençuda que es votarà el 9N pesi a qui pesi. Queden 40 dies per endavant que poden passar moltes coses. Està clar que l'estat espanyol ha iniciat una campanya contra Catalunya. És evident, només hem de veure avui els pressupostos generals de l'Estat. Vull dir que ja no ens passi més la mà per la cara perquè és evident i cada vegada amb els seus actes confirmen una vegada i una altra que s'estan equivocant. Votarem, estic segura. En l'acte també es va desplegar un cartell a favor dels Mossos per la Independència que es va penjar just als porticons de la plaça del Vi de Girona. També es va presentar un dels molts cartells que es penjaran per tots els pobles de Catalunya per donar suport a la consulta. L'acte va acabar amb la cantada de l'himne dels segadors i també rumba catalana en un acte de to festiu i reivindicatiu amb una plaça del Vi plena de gom a gom. Víctor López, Nord Televisió, Girona.